Hola? Se m'escolta? Hola, com va? Sí? Hola? Hola? Hola, com va això? Avui presentem el Triple Check, una eina que busca conscienciar de la importància de contrastar la info que ens arriba a través de les pantalles, per evitar els falsos rumors. Aquesta campanya afavoreix la importància de reflexionar davant dels tòpics, prejudicis i estereotips que de vegades utilitzem per comunicar-nos i que poden fer mal a algunes persones. Ets els que comparteixes històries falses, tòpics o informació de poca utilitat? Un moment. Jo no dic mentides, Jo dic coses que m'explica la gent que conec i que corren per les xarxes. Algun tòpic, ja saps, per fer unes risses. Si et sembla, continua explicant i després en parlem. Ets els que difon rumors que adanyen i són intolerants? Però què dius, nena? I tant que són certes aquestes històries. I si algú es molesta, és per alguna raó. Ja saps, si el riu sona... Vale, he tingut una idea. Quan acabi Sòcrates en parlem. Si us sembla, us podria explicar un petit truc. Xarxa, em podries deixar compartir pantalla i us explico? Puc entendre que aquestes coses us alterin una mica. És normal. De vegades, per les xarxes, ens arriben coses que no són certes. Es va pujant el to i acabem fent comentaris que fan mal. I això no mola, oi? I, si ho penses fredament, de què serveix? Sempre trobaràs gent que pensa com tu i gent que pensa tot el contrari. Quina bona idea. Ens serveix per reflexionar sobre tota la informació que ens arriba i aprendre què fer amb ella. Podríem crear un grup de WhatsApp com a espai per seguir parlant i, si us sembla, recollim la idea de Sòcrates. Reflexionar, capgirar i actuar. Us animeu? Si teniu dubtes, consulteu aquesta web.